A la vida hi ha coses que ens encanten, que ens fan passar moments genials i que ens regalen diversió de la bona. Però de la mateixa manera que aprenem a gaudir, també hem d'aprendre a fer els canvis necessaris perquè tota aquesta diversió continuï. I per aquest motiu, aquest any, la festa de l'estiu del Club Piolet es farà aquí, a Illa Carlemany. Serà el proper 17 de juny, de 10 del matí fins a les 2 de la tarda, i hi haurà de tot. Jugarem a golf, a futbol, ens revisarem la vista i aprendrem a fer pizzas, ballarem i també farem música i moltes coses més. Ah, i un petit secret per tu. Si ets dels 100 primers piolets a venir a la festa, et regalarem l'esmorzar. Així que ja ho saps, el proper 17 de juny, de 10 del matí a 2 de la tarda, esteu tots convidats i convidades a la festa de l'estiu del Club Piolet que farem aquí, a Illa Carlemany.